Bon dia. Avui, 2 d'abril, és el Dia Mundial de la Presa de Consciència sobre l'autisme, aquest trastorn del desenvolupament que afecta en la interacció social i comunicativa i que, a més, ha anat tenint cada vegada més incidència. És per això que no se sap quina és la causa, si és genètica, però sembla evident que les causes ambientals poden tenir una certa implicació i és per això que a vegades s'ha sospitat que podia ser conseqüència de la vacunació. En tot cas, hi ha estudis que ho desmenteixen. Segur que és un tema que cal investigar molt més perquè és una malaltia que realment afecta a un nombre cada vegada més gran de nanos. D'on ve, però, no des del punt de vista mèdic, sinó la paraula autisme. És bastant clar que ve d'auto, i auto vol dir un mateix, i sabem que tenim paraules com automòbil, que es mou per ell mateix, automàtic, que pensa per ell mateix, autosuficient, que es basta per si mateix, i aquesta paraula l'hem construïda a partir d'auto, que és una arrel grega, però que té, evidentment, orígens, com sempre, com gairebé sempre, proto-indoeuropeus, que de fet vindria de auto, que au seria de nou i to seria això de nou. Però podria haver vingut, per exemple, també del llatí, i aleshores l'hauríem fet a través d'ipse, que vol dir el mateix, vol dir això mateix. En aquest cas seria ipse, seria això mateix. I auto seria de nou això. Per tant, serien molt similars una o l'altra. Com que l'hem fet a partir d'auto i hem fet autisme, a partir d'ipse hi ha hagut gent que s'ha inventat posteriorment altres conceptes, com pugui ser el ipsisme, que seria l'autoerotisme, narcisisme, autoestima, o, per exemple, aquesta sí que serà més coneguda, el solipsisme, aquesta teoria filosòfica que implica que només existeix allò del que el propi jo és conscient. Només existeix jo i el que jo veig són, d'alguna manera, imaginacions que puc tenir. Per cert, vaig en pijama perquè el moviment de conscienciació de l'autisme ha utilitzat sovint el vestir-se en pijama per voler, d'alguna manera, comunicar que està bé ser diferents. I per acabar aquesta explicació etimològica que estic fent, deixeu-me també que faci referència que en anglès mateix és self, en anglès podrien dir, i diuen selfish, però selfish no és l'autisme, que ells utilitzen la mateixa paraula, sinó que selfish voldria dir egoisme. Per tant, anem un moment a també estirar del fil d'aquest self, perquè resulta que aquí, de manera subjacent, en totes aquestes paraules, tenim una arrel indoeuropea que era sue, que sue vol dir un mateix. I aquest sue ha donat lloc a self en anglès, que vol dir mateix, i que és la que dona selfish, que en aquest cas vol dir egoista, però també ha donat lloc, en el nostre cas, per exemple, el reflexiu ser, pentinar-se, o sol, de solitud, també vindria d'aquí, però també ho tenim dintre de mateix. Com? Doncs mateix ve del llatí met ipse, i aquest met ipse, aquest se, voldria dir mateix, i de fet aquest metipse que ha donat mateix, si l'allarguem amb un superlatiu i diem metipsimus, donaria mismo o mem o mesmo. Per tant, d'alguna manera, tots provenen amb diferents variants d'aquesta arrel indoeuropea tan important que és sue, que volia dir mateix. I última paraula encara, que crec que està relacionada. Quan una persona, no per l'afectació de l'autisme, sinó per voluntat pròpia, s'abstreu del món, es queda en els propis pensaments, en les seves pròpies cabòries, diem que aquesta persona queda entotsolat, que vindria de sol, que també ve de sue, per tant, o en castellà ensimismado, que són dues paraules, per tant, que reflecteixen aquesta idea de quedar reclòs, de fugir del tracte de la gent, però en aquest cas per voluntat pròpia. Pels autistes. Objectiu de desenvolupament sostenible 3. Salut i benestar. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!